Quan arriba la fira, els nens i nenes de Can Canturri posen a prova tot el que han après durant el curs amb el concert de Nadal. Sota la direcció d'Esther Corbella, els alumnes de l'Escola de Música Can Canturri van oferir un repertori de les cançons més populars del Nadal. Des dels més menuts, que anunciaven el nom de les cançons, fins als més grans, que tocaven instruments de més dificultat, com el violí o el piano. Tot sota l'atenta i embadalida mirada dels familiars, que no es van perdre les dots musicals i artístiques dels més petits. El Pastoret, We Wish You a Merry Christmas, o Les 12 van tocant, van ser alguns dels temes que van sonar a la plaça. Davant de l'escenari també es podien veure les creacions artístiques dels alumnes de ceràmica de Can Canturri.